Per accelerar aquest canvi cultural, el que cal és que les dones diguem prou i que tinguem una actitud més combativa, perquè mentre aquesta frase, no, de que si les dones s'aturen, ens aturem, s'atura el món, doncs és una realitat. I d'alguna manera hem de forçar aquest canvi perquè per si sol és molt lent. I hem de pensar que tenim lleis que fa anys i anys que estan aprovades, que són de garantia de drets i que no s'apliquen, i per tant aquí o hi posem un accelerador combatiu o sol no passa. En el sistema concertat que tenim actualment, el que està passant és que es precaritza a les persones treballadores i es presta un servei molt deficitari, però com que no ho fa directament l'administració, que els qui donen la cara són les entitats, doncs això acaba sent com un matalàs